Sou joves, pobres i rates, avui us ensenyaré un menjar a Barcelona per menys de 5 euros. Estem pel centre de Barcelona i ara mateix anem al 100 Montaditos, que els dimecres i els diumenges val tot un euro. Portem 10 minuts esperant en aquesta taula i no ens han vingut a recollir la merda que ha deixat els d'abans. Jo, mentrestant, us ensenyaré com funciona. Un euro al Montadito, tu pots combinar com vulguis. Els agafes, els tries d'aquí i et donen un paper i un boli i vas apuntant els plats que vols. Crec que agafaré el salmó fumat, formatge brí i salsa de mostassa i mel. 77. Comanda i cap a dins. Tot això és el que hem pogut comprar amb 5 euros, 8 boles de formatge, 3 montaditos i una Coca-Cola. I bueno, jo crec que per 5 euros està molt bé, ara falta comprovar que estigui bo. No sé ni punxar això. Ja m'he tacat, tio. No sé ni menjar sense tacar-me. Ens ho hem acabat absolutament tot. He fet el meu veredicte i aquí us deixo els pros i els contres. Pros: molta varietat, quantitat justa, menjar molt bo. Contres: temps d'espera llarg, sol està molt ple i el servei podria millorar. Ho deixem aquí, ens veiem al pròxim episodi de Menjar Barcelona per menys de 5 euros.